La Biblioteca de Viladecans ha acollit la conferència El noi del pijama de ratlles, ficcions de la Shoah, a càrrec de l'historiador Ricard Mas, que ha donat un repàs a les diferents obres artístiques que han tractat l'Holocaust nazi al llarg de la història. La conferència d'avui tracta precisament de la ficció que s'ha creat després d'un fet tan horrible com l'extermini de 6 milions de jueus a càrrec d'un règim nazi i com els escriptors, cineastes, altres creadors, artistes, n'han parlat, l'han recreat i hi han reflexionat. De vegades com a avís, de vegades simplement per vendre un producte, que se'n parla molt. El noi del pijama de ratlles és precisament una de les obres contemporànies més destacades d'entre totes les representacions artístiques inspirades en l'intent d'extermini de la raça jueva per part de l'Alemanya de Hitler. Hi ha una pel·lícula polonesa de l'any 61, La passajera, que explica molt bé la temàtica de l'horror dins dels camps de concentració. També hi ha la famosa pel·lícula La llista de Schindler, que penso que resumeix també bé el que hi passava. Hi ha moltíssimes pel·lícules, d'altres que ho toquen lateralment però que són interessants, com la pel·lícula dels judicis de Nuremberg. Hi ha documentals molt interessants, milers. Els assistents a la conferència han pogut comprovar, doncs, de quantes maneres es pot fer arribar un mateix missatge, en aquest cas un drama històric, sense perdre la identitat i l'essència del mateix.